Jaume preparen les seves noces de plata com si fossin les primeres. Amb 25 anys han viscut de tot amb els seus. Bueno, aquí cada dia, dos por tres, canviem el moble de puesto. Canvia el moble de puesto perquè m'estic m'avorreix i jo m'encanta la decoració i, bueno, canviar. Jo decorar la casa, totes les cases, la meva sobretot, és com una teràpia. Jo fa un parell d'anys que vaig tenir una depressió, bueno, encara la tinc. Claro, ara, no, no tant. Vaig anar al metge i li vaig dir, home, poso un psiquiatre o el que he puesto, o jo faig una locura. I em van posar psiquiatre. I gràcies a la meva família, sobretot a en Jaume, i mon pare, ma mare i meus fills, pues, ho han aconseguit. I ara, pues, beníssim. Molt bé. Hem de seguir endavant, hem de seguir endavant. Sí, com sigui. L'únic que te queda és empenyor. I hi ha qualque moment que te canses. És la veritat, perquè jo em veia qualque moment que te desmuntiaves de val i mira. Però has de seguir, i si és verdad, si és la persona que estimes, l'estimes, però no te queda més remei, que quan te canses, acabes la paciència i torna a començar. I jo dubte de qui tens més a prop. Jo, gràcies a Déu, he tingut ses fies. Però com vaig pensar molt que la depressió no és res. No és res, el molt, però no és res. És anar a mon mare a la quimio. Jo cada dia anar a mon mare, cada setmana anar a mon mare a la quimio. I estava allà amb ella. He descobert una cara que la meva filla i és una germana. Una germana. Perquè, va que te digui jo, sempre, juntetes. Que em va donar molt d'ànimos. Aposta, després de 25 anys, i gràcies a Déu, que tot a poc a poc, torna a funcionar. M'ho tornem a quedar, claro. I em sobra, claro. Ja lo grande. Anem a fer dinar, que si no començàvem a fer la roba bruta, avui no dinarem. Bueno, això és que nostre, aquí vivim amb els nostres tres fills, aquesta casa va fer el meu sogre. Li vàrem ajudar un poquet, perquè tot sol no ho ha fet. Sempre per ell que sí, però no. I res, avui hi ha un que tota la família dinar. Bueno, hi ha tothom avui. Que estan mencionats. Ah, perquè va ser, mira, el primer fill que jo hi torna a anar, ah, se tornen a quedar una altra vegada, això, sap que no està gent bé. No li va passar una vegada, i encara és beneit i torna. Ara vinga. Ara vinga. No. Estic molt contenta d'estar de vora ells. Ja no. I crec que estan també contents d'estar de vora jo. Vos ajudem, ella m'ajuda, jo l'ajudo a ella. I estupendo, una morada. Està bo, mira, un altre dia, t'arriba una... Anem a l'entorn. Ai, gran, fem un brall. Aquest tòfol, va molt a passar d'aquest, no? 5 mesos de vida. Aquí.